Avui us comparteixo un lloc on la natura es viu amb tots els sentits, sobretot amb els peus. Aquest camí descalç, envoltat d'arbres, et permet tocar de peus a terra i et desperta noves textures i noves sensacions per desconnectar de tot. Per seguir connectant amb la natura hi ha el laberint de pedra, amb una energia que allibera l'estrès i obre el teu cos i ment a la relaxació. També pots passejar pels diferents jardins sensorials, com el de les papallones, el dels ocells, el dels pol·linitzadors i el de secà. Per aprofitar el dia hem dinat aquí, amb productes de proximitat per assaborir els gustos de la terra amb calma. Nosaltres ho hem gaudit en parella, però també pot ser una activitat de cap de setmana per connectar amb família i, sobretot a la primavera, llueix així. Tots els beneficis de la natura en un únic espai. Això és sensació, el jardí pels sentits. El trobaràs a Castellnou d'Oluges, a Lleida, i si vols més informació, visita fempaís.cat.